Hola, bona nit. Si ahir parlàvem amb representants de 4 dels 7 partits polítics que hi haurà en el proper Parlament sobre aquestes eleccions i el proper govern, avui ho farem amb representants de la societat civil de la nostra comarca per parlar de quines expectatives tenen i de què demanarien al nou govern de Catalunya. Tenim amb nosaltres avui el secretari general de Comissions Obreres a la comarca i també al Maresme, l'Ovidi Huertas. Bona nit, Ovidi. Bona nit. El Carles Gironès, que és president de la plataforma PIMEC Comerç Vallès. Bona nit. Bona nit. Joan Vila, president de la Fundació Espavila. Bona nit, Joan. També el Carles Pérez, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Mollet. Hola, bona nit. I Rosa Pruna, presidenta de l'organització agrària Saja, a la comarca de Barcelona. Bona nit. Doncs primer, com dèieu ara fora d'antena abans de començar, una mica des del vostre sector, des de l'entitat que representeu, què demanaríeu al proper govern? És a dir, quina carta als Reis faríeu? Què creieu que ha de tenir en el centre de l'agenda? Comencem per Ovidi i Comissions Obreres, per exemple. A veure, d'entrada és un govern un nou govern, després de 7 anys, però també és un govern que havia governat 23 anys, un partit que havia governat 23 anys anteriorment. Per tant, per l'experiència que tenim, no demanem massa perquè no tenim masses esperances, de que a la gent que nosaltres representem, que són els treballadors i treballadores, o sigui, les capes diguéssim, més desfavorides de la societat, doncs que un govern de dretes, com és un govern de Convergència i Unió, els hi pugui ajudar molt. Dintre d'això, jo al senyor Mas li demanaria sobretot seny, perquè sí, és veritat que estem en una crisi econòmica, jo crec que la més important que s'ha viscut en l'època moderna en aquest país, també s'ha de governar des de la dreta amb seny, perquè no podem anar, com es diu en castellà, com caballo en cacharreria, començant a retallar drets socials, com ha anunciat, per exemple, avui el senyor Zapatero al Congrés, que els 426 euros que cobra alguna gent com a única prestació, pretendrà, sense donar-los una feina, retallar-la. Per tant, jo li demano al senyor Mas, no soc ningú per demanar-li, però m'agradaria que el govern del senyor Mas que tingués una mica de seny a l'hora d'aplicar les seves propostes, que seran de retalls socials, evidentment, perquè per això el seu programa ho diu, i que les faci quan ja com a mínim s'hagi recuperat una mica l'ocupació i l'economia. Una primera intervenció de PIMEC Comerç Vallès? Jo el que demanaria primer de tot és confiança, i confiança a nivell general, i confiança inclús amb els que estem avui començant aquesta tertúlia aquí. Vull dir, el que no podem començar és a mirar enrere i a tornar a dir que fa 23 anys teníem i no teníem. Jo crec que hem de donar una oportunitat. Tenim un nou govern escollit pel poble català, per tant, el que li hem de fer és recolzament, donar-li confiança, ajudar-lo amb el projecte, criticar-li el seu projecte, si fa falta també, però sobretot recolzar-lo i adreçar-lo. I jo crec que psicològicament en aquests moments el país necessitava un canvi, el tenim, un canvi que les seves propostes pel nou projecte crec que són molt viables, que s'hauran de retallar coses, doncs lògicament que s'hauran de retallar coses. Vull dir, el que no pot ser és que si hi ha menys ingressos vulguem fer més coses o les mateixes que fèiem. Hi ha una realitat econòmica que no podem prescindir i que haurem de veure retallades. Clar que sí, hem de veure que siguin les mínimes i les que afectin el teixit social al mínim possible, lògicament. Què diu la Fundació Espavila, una fundació creada recentment a la capital vallesana i que opera des de Granollers per recuperar determinats valors? A veure, jo el que li demanaria fonamentalment és que toqués de peus a terra i que entengués realment els problemes de Catalunya i vistos des de Catalunya. És a dir, evidentment el problema econòmic, el tema de l'atur és el gran tema, el tema que haurà d'afrontar. Per això ha de pensar que Catalunya és un poble engrescador, un poble que vol fer coses, que històricament la petita empresa a Catalunya ha sigut el motor de Catalunya i, evidentment, ha de pensar que, sobretot, jo enfocaria que hauria d'anar a una desburocratització de l'administració perquè això fa possible que moltes coses que farien lloc de treball i produïen riquesa es quedin aturades innecessàriament. Evidentment, aquestes empreses també necessiten una financiació, evidentment, però, sobretot, també una altra cosa és que totes les persones que en aquests moments inverteixin i que en aquests moments creen llocs de treball, crec que també haurien de tenir un tracte fiscal diferenciat. Això seria un tema, per exemple, hi ha altres de temes, per exemple, jo també li faria fer una reflexió sobre l'habitatge, és a dir, jo a part de representar la Fundació soc arquitecte i és un tema que em cau molt de la vora, penso que l'habitatge no s'ha fet prou reflexió, s'hauria de pensar més en les noves modalitats de viure de la gent d'avui dia, que ja no és ben bé la família clàssica, i l'habitatge ha de tenir una sortida i quasi ha de ser un dret, com pot ser la sanitat
o pot ser l'educació. Per altra part, i també li diria sobretot que fomentés l'educació i la cultura, perquè evidentment els valors i el tarannà del poble català sigui ben vist arreu del món i evidentment també fes que la gent que vol viure a Catalunya arribés a estimar aquestes coses pròpies de Catalunya. Aquesta seria una mica... Déu-n'hi-do la llista, eh? Carles Pérez, des de la FAP de Mollet. Hola, doncs bé, jo el que demanaria sobretot és que escolti la ciutadania perquè els polítics, tant els d'aquí com els d'Espanya, no escolten. Això ho tenim claríssim. I ells mateixos, consellers de la Generalitat, fa un parell d'anys s'anava queixant, com estem en el moviment veïnal i anem a reunions veïnals, ells mateixos, Departament de Participació Ciutadana, ens ho diu, però alhora veiem que la realitat és de boquilla. I això, el que exigim, que no torni a passar més. Això d'entrada, que escolti i que les decisions no són solament d'ells, sinó de tots plegats. El problema és de tots plegats, des dels ciutadans de peu, com nosaltres que estem aquí, i encara que representem petites entitats, ens han d'escoltar i hem de trobar les solucions. Per tant, en altre punt també volem que evidentment sigui un nou govern transparent, però valent i honest, evidentment, perquè el problema bàsic que tenim ja ve de més de 100 anys, el tema del concert econòmic. Això Espanya no ho vol, ni per activa ni per passiva. Per tant, aquest nou, diguéssim, partit polític ha sortit de Solidaritat Catalana, doncs és un grupet més que el que volen, la independència. I molts empresaris, com sabeu, de tots els nivells, és que la demanen, perquè estaríem millor, estaríem a nivell d'Holanda. I una altra cosa que des del món veïnal no entenem és aquests 60 milions d'euros que cada dia se'n van a Madrid i que ningú es preocupa d'això. I, evidentment, l'altra cosa bàsica que volem a l'atur, quan més aviat possible es resolgui, millor. La pèrdua d'habitatge de la gent que estan llargament a l'atur no pot pagar la seva hipoteca o el seu lloguer, s'estan quedant al carrer. Hi ha 50.000 famílies ja al carrer a Catalunya. El tema de les pensions s'ha de tocar, etc. Anirem dient. Rosa, des del món del camp, hi havia un partit polític que no és dels que ha sortit més ben parat en aquestes eleccions, que entre les seves 6 demandes i reivindicacions tenia preus justos per a la pagesia. No sé si és la principal reivindicació de Saja. Bé, és una reivindicació de tota la pagesia. De fet, els preus justos seria l'ideal, el millor. Es poden fer, es pot fer. Jo crec que, parlant de què demanaríem, més que què demanaríem, jo crec que ara és felicitar el nou govern. Jo crec que les coses s'han fet bé des de la ciutadania, jo crec que ha votat amb raonaments, jo crec que podem felicitar-nos tots de tot com ha anat, almenys per la nostra part, i jo crec que per l'agricultura i la ramaderia, abans aquí n'hem parlat, Europa és qui ens mana, però realment on es fan les polítiques i s'han de fer unes bones polítiques és a cada territori. I aquí parlem de Catalunya i és aquí on tenen que fer front a que les conselleries, sigui d'Agricultura, de Medi Ambient, d'Obres Públiques, hi ha d'haver un lligam entre totes, no un disori com teníem que la d'Agricultura funcionava, però llavors tenia Medi Ambient que anava per un altre aire, la de Treball per un altre i la d'Obres Públiques per un altre. Hi ha d'haver un lligam, perquè quan parlem d'agricultura tenim el problema del medi ambient. És a dir, per què? Perquè totes les polítiques agràries estan lligades al medi ambient. Si el de medi ambient ens posa pals a les rodes, el que havíem de fer amb agricultura ja no ho podem fer. Quan un jove es vol incorporar, té un problema que no pot fer-se l'habitatge perquè en terreny agrícola, obres públiques, o no ho vol. Bé, obres públiques és urbanisme. És a dir, agricultura et dona permís, l'altre no. Tens bestiar a la muntanya, tens els problemes de medi ambient que estan causant els cabirols i els cérvols. Llavors, agricultura, si tens un problema sanitari, et farà matar aquells animals teus per culpa d'un altre. És a dir, aquí hi ha d'haver un consens de totes aquestes conselleries que van lligades amb agricultura, però jo crec que el més important de tot, que crec i confio en què es farà, perquè veig una persona responsable a davant que jo crec que es farà, però el que s'ha de fer més és prioritzar l'ús de casa nostra, prioritzar el territori
nosaltres, Catalunya, les produccions que tenim, fer-les valorar, el que tenim nosaltres, perquè resulta que el que tenim de valor, el que ens rebenta tots els mercats, és el que ve de tercers països. Cada regió ha de buscar la seva solució. Jo crec que aquí és el que nosaltres demanaríem més, que tinguéssim consciència del que produïm aquí. Doncs en aquesta línia nosaltres hem anat també a preguntar, ho vam fer el passat divendres, abans que fossin les eleccions a Montmeló, i ara veiem una part dels resultats de què demana la ciutadania al proper govern. Que dé faena para todo el mundo, que todo el mundo estemos tranquilos y bien y no estas cosas que están pasando. Dios mío de mi vida. De momento es el paro, que lo quite, que haya trabajo para todo y después que venga el estatuto, que venga todo. El que demanaria és que fessin alguna cosa pels joves i per solucionar el tema de l'atur. Que ens ajudi una mica les mares treballadores, que és molt complicat compaginar la feina amb els nens, amb tot. Llavors ja no és una cosa econòmica, sinó amb escoles bressol, ajudes d'algun tipus, facilitar la vida una mica. Pues más oportunidades para los jóvenes y, no sé, nuevas propuestas para el futuro. Que no me congele las pensiones, que tiene otras cosas donde congelar en vez de las pensiones de los viejos, de los que hemos trabajado 50 años de nuestra vida. Que ya está bien. Y ahora nos digan que no hay. Ha habido para todo lo que les ha dado la gana, pero ahora se ha cortado el rollo. Que ens incentivin amb més coses de les que ens incentiven, que originin treball, no ens posin tants impostos, que cada vegada en lloc de ens estan posant més impostos i això és impossible. Vull dir, la gent que treballem paguem pels que no treballen. Ajudi la gent que està pitjor, que miri de tota aquesta gent que la passa tan malament d'ajudar-los, sobretot. I després ja, mira, anar arreglant, anar cap amunt, però sobretot la gent que no té quasi bé ni per pagar l'hipoteca ni res, que no s'hagi, que s'hi volgui. Pues no sé, més disciplina i veure les coses millor i que, no sé, més tranquil·litat, no sé, més ajuda seria bé. Doncs la prioritat més o menys està clara, no? Lluita contra l'atur, joves, pensions. Aquí potser és el com arribar, no? Com lluitar contra aquesta crisi. Ho vull dir? A veure, el que deia una mica abans. L'atur no és que sigui la preocupació, és que és la principal preocupació, però no aquí a Catalunya, ni a Montmeló, sinó a tota Espanya, a tota Europa, diria jo. Però l'atur no s'arregla perquè hi hagi un govern de Convergència o de qualsevol altre partit. O sigui, l'atur l'única manera d'aixecar-lo és aixecant l'economia europea la primera i després la d'Espanya, perquè l'economia catalana està dintre d'Espanya. Les grans empreses que creen ocupació són la majoria multinacionals que s'estan anant a altres països perquè els salaris i les condicions són més baixos. O sigui, hi ha una ocupació que es pot crear des de Catalunya, però molt poca, perquè jo insisteixo, la capacitat i el nivell de maniobra que té un govern d'una comunitat autònoma, perquè Catalunya és un país, jo soc català, però és una comunitat autònoma de l'estat espanyol, és una capacitat de relació molt poca. Si volem parlar d'independència, parlem d'independència, però estem parlant d'altra cosa. Estem parlant d'un govern que ha sortit escollit, encara no està denominat, d'una comunitat autònoma de l'estat espanyol. No estem parlant d'un govern independent de Catalunya, perquè no existeix la independència de Catalunya. El dia que arribem debatim si servirà o no, però parlem d'altra cosa. Jo només volia dir una cosa. Vostè diu de l'atur. L'atur d'Europa n'hi ha, però no tenen el que tenim nosaltres, amb una diferència abismal. Ja ens agradaria tenir l'atur que tenen el rest d'Europa. No toquem Grècia perquè sabem que està tocat. Escolti, aviam, l'atur no té res a veure el que tenim nosaltres amb el que té el rest d'Europa. Repeteixo, m'agradaria que el tinguéssim. I precisament Catalunya el tenim molt alt. Si anem dades, Europa està entre el 9 i el 10%. I nosaltres estem al 20. Estem al 18, 18, és quasi el doble. És quasi el doble. Jo, si em permets... Les polítiques que fan unes bones polítiques no és perquè hagi arribat un govern de Convergència i Unió, no, és les bones polítiques que es poden fer, la confiança que es dona en el sector econòmic. Això ja és primordial. Avui he sentit que una casa de cotxes ja deia que crearia 1.500 llocs de treball. Miri, la confiança és el primer de tot.